un any més tornem a estar aquí, a la sala de plens de l'Ajuntament de Camprodon, per presentar-vos i poder-vos assessorar una mica de quins són els llibres que poden parlar de la nostra vall i que són d'autors camprodonins, autors molt arrelats aquí al nostre municipi. Per tant, ja veieu, aquí tenim un ventall de 7 llibres d'aquest any 23-24, des del Sant Jordi passat fins avui mateix, per convidar-vos entre dilluns i dimarts a poder anar a comprar aquests llibres i poder-los gaudir. Començaré, doncs, per als que s'han presentat, en aquest cas, a l'Espai Cultural Can Marquès, Històries de la Vall de Camprodon, d'en Josep Clara, un llibre, jo crec que amb anècdotes i històries que no deixarà ningú indiferent. Com no pot ser d'altra manera, els amics de Sant Aniol de Guja, en aquest llibre en el que ha col·laborat l'Ajuntament de Camprodon, i creiem que s'ha fet una gran feina, com es va fer en el seu moment a l'ermita de Sant Antoni. Jo crec que recolzar la història de Sant Aniol de Guja és molt important. I ara anem a un altre llibre que ha sortit, aquest és sortit del forn, aquest és d'aquesta setmana passada, es va presentar el dissabte i és, com bé veieu, la Revolució dels Senyors. S'explica una mica des del 1880 fins al 1960, explica les cases senyorials que hi ha aquí a Camprodon, tant a la Font Nova com al carrer Freixenet com al Maristany, i per tant us convido tots a poder gaudir de l'arquitectura de Camprodon. I quan parlem d'arquitectura i història no ens podem oblidar de Xavier Sanuy amb el Mariner de Sant Pau. Jo crec que, evidentment, una de les cases per excel·lència del nostre municipi i, evidentment, un llibre que també es va presentar a l'Espai Cultural i que crec que us haig de convidar tots i totes a llegir-lo. I com no pot ser d'una altra manera, també agrair un autor local, en Marc Monzó. Jo crec que una persona que ja vam presentar, jo diria fa 2 o 3 anys, vam presentar ja El que dura un cafè i una altra ronda de cafès. També us convido a llegir-lo. Jo crec que és un llibre de poemes amb reflexions de la condició humana i, per tant, us convido a tots a poder-ne gaudir, perquè crec que és un autor que cada any ens sorpresa amb un llibre i crec que val la pena molt llegir-lo i anar-lo a comprar a les nostres llibreries del nostre poble. Si sou més de fer esport i senderisme, també aquest, com he dit abans, el d'arquitectura, aquest també ha sortit aquesta setmana. Al Ripollès, Camins de Natura, surten moltes rutes que passen pel nostre municipi, per la nostra vall, i per tant també crec que és interessant que aquest estigui a la vostra biblioteca, a la biblioteca de les vostres cases, perquè crec que és un llibre que val molt la pena fullejar-lo. I un altre cop vull tornar a presentar pels més petits, perquè jo crec que hem posat un ventall per totes les edats, però no em vull oblidar també dels més petits, i torno a presentar aquest llibre, Petites històries de Camprodon, un llibre que l'hem fet a través de l'Ajuntament de Camprodon, evidentment, amb l'ajuda i col·laboració de moltíssima gent, d'en Quim Ros, d'en Fernando Vila, i per tant els hi vull agrair a totes les famílies que surten en el llibre, i crec que pels més petits no us oblideu de comprar Petites històries de Camprodon, perquè és un llibre que explica una mica la realitat de per què avui som aquí a través d'uns personatges que han anat passant al llarg de la història de Camprodon i que han deixat molt llegat al nostre municipi. Per tant, feliç dia de Sant Jordi a tothom, felicitats als Jordis i Jordines, i que disfruteu molt de la nostra diada, que disfruteu molt d'aquest dia, i us convido a tots a poder-la gaudir i a poder anar a visitar els Jocs Florals, tant que els que es fan al matí amb Creu Roja com els que es fan a la tarda amb l'Escola Doctor Robert. Per tant, esteu tots convidats a poder-ne gaudir i a passar una feliç diada.